Jo jugava a bèlit i em divertia molt. Hi ha puestos que en diuen bòlit, inclús fan concursos d'això. I diguéssim com si fos el béisbol descafeinat, perquè és una mica similar, però esclar, comptes d'un bat és una pala. El bèlit és precisament això que tinc jo a les mans, que m'ha hagut de fabricar ara perquè no se'n troba, i després una pala, i antigament es feia amb pala de picar la roba, perquè és el que teníem a l'abast quan érem crius, no? Perquè les mares que rentaven la roba i picaven la roba amb la pala. Bé, jo vaig néixer al carrer Joan Ràfols, als 8 mesos vaig venir aquí al Passeig de Sabatella i aleshores pues, tota la infantesa la vaig passar aquí al Passeig de Sabatella i fins als 27 que em vaig casar. De jove, de jovenet, vaig de canalla, que diuen, pues, vaig passar al Passeig de Sabatella, era sense asfaltar, a més, hi havia un desboranc quan plovia una mica, que feia molta baixada, i jugàvem al carrer, allà no hi havia problema de cotxes. I aleshores anàvem a jugar més que res a la Riera. Aquí on estic ara, precisament, era Riera. Deien la Riera Matadero i sempre s'ha quedat la Riera Matadero. Ara és el Parc Europa, que no té comparació, no? Perquè la Riera era una riera i només tenia 4 o 5 metres d'amplada. El joc del bèlit consisteix en el brèvit pròpiament dit, que ja veu que tinc les mans, i llavors picar-li, deixar-lo a terra, picar amb un canto, i llavors el bèlit salta. I quan està en l'aire, piques i a veure qui arriba més lluny. Nosaltres jugàvem a veure qui arribava més lluny o qui feia amb menys cops un recorregut determinat.